Just l'inici de la peça hi ha un petit joc que està format per tres sisenes que descendeixen i després tres terceres que ascendeixen. Per exemple, veus aquí l'inici de la melodia. Són tres sisenes que descendeixen. De do a la, de si a sol, de la a fa. I després tres terceres que ascendeixen. O sigui... I tres terceres...